Pues volem dedicar a tots els companys que no han pogut pujar a l'escenari i a Carlos i a Lola, que junta a mi i els xiquets de 5 anys han fet el vídeo. I hem fet el vídeo sobre els nostres drets precisament per a conscienciar els xiquets de xicotets de tots els drets que tenen ells i tots els xiquets del món. I venim participant des dels últims anys i la veritat és que cada vegada ens enganxa més el fer pel·lícules amb els xiquets. Hem agraït als pares que han contribuït en fer tot l'escenari, el vestuari, especialment a una mare, a Virgínia, que és la que ha portat tot el tema de la gravació i de... Volem agrair sobretot a Pepi, que és la mestra, que no ha pogut vindre. Sense ella això no haguera sigut possible. I, per supost, a tots els xiquets de la classe de 5 anys del CEIP Santa Teresa, que han sigut els principals protagonistes d'aquesta història. Hola, som de Sant David, del Col·le Sant Clemente. Hola. I gràcies al públic... Tenim el Premi del Públic, volem donar gràcies a l'organització de la MICE. També als artistes. Que estan així, que des d'ara mos van a dir que... Ai, ja sabem tots que... Voler és superpoder! Hola, som del Col·legi Helios, de l'Eliana. El nostre treball premiat ha sigut uns estranys visitants per als alumnes de 5è de primària. I agraïm a la MICE el treball que està fent en les escoles i a acostar l'audiovisual a les aules i a l'aprenentatge. Estem molt agraïts, veritat que sí? Sí. Sí. Gràcies. Hem guanyat el Premi MICE de Borriol. I li dediquem a la nostra escola Sant Juan de Ribera. Soy Manuel. ¿De quién cole? Y del Rey Chaume. Y ese premio se lo dedico a todas las chicas que han sido discriminadas. Son del Rey Chaume y este premio va para la persona que lo hace posible, en par, y para todo el colegio y todos los dones para que por fin tengan la oportunidad que les merecen. Venim de Elis Parearques de Cosentaina. Hem guanyat el Premi MICE València 2019 i volíem agrair este premi a Josep Alcover per confiar en nosaltres i a tota Cosentaina i a la gent que ha pogut fer este premi realitat. Moltes gràcies. Som del Col·legi Pies Viar, venim del poble de Viar. Hem guanyat el premi Vila-real MICE València, premi Vila-real pel curt en qualsevol moment. I realment vull dedicar este premi, en general crec que volem dedicar este premi al nostre institut, que ens ha ajudat molt i ens ha impulsat a participar en aquesta activitat, i realment a totes les persones que han participat de l'institut en la MICE, perquè ha sigut tot una experiència. Hemos ganado el premio MICE al público y se lo dedicamos a... A Listi número 3. Y a todas las personas que nos han votado, y a las familias y a todo, y al MICE, por supuesto. Soc David, director de CIP El Molí de Torrent. He guanyat el premi al curt metratge Imagina d'alumnat discapacitat. I li ho dediqué a tota la meva escola. De quin col·le som? Sánchez Banús, de quin poble? Ibi. Molt bé. I com es diu la pel·li, José Luis? Los? Los. Clasca. Molt bé. De qui li voleu agrair el premi? Aquí. Tu. Vostre? Sí. A qui li vols agrair? Companyer. Ai, més perquè si no vols. Companyer. Als nostres companyers i a qui més? A la vostra? Ella.
som del Col·le Pla d'Hortolans de Borriana i volem dedicar a, bueno, guanyat el Premi del Públic. Estem molt agraïts a tot el públic que ens ha votat i a la comunitat educativa, a tots els profes, papis i companyeros. Som el Col·legi Públic Magraner. Hem guanyat el Premi Book Trailer Educació Infantil i Primària. Volem agrair-ho a tota la classe de 5è de primària del Col·legi Públic Magraner. I a tot el claustre de professors, especialment al nostre professor de música, Frankie Dobrau. Som del Col·legi José Soriano Ramos i hem guanyat el premi del Book Trailer i volem dedicar-lo a la nostra classe, als mestres i als nostres amics de tot. Som el Teipai Fandec de Tavernes de la Valldigna. Hem guanyat el Premi del Públic del Book Trailer de primària. Volem agrair-ho a les famílies i als mestres per el seu suport. Bon dia, venim de l'IES Federica Montseny, de Burjassot, i hem guanyat el premi al Book Trailer de secundària Aras de los Olmos. Gràcies en primer lloc a les meues amigues perquè juntes hem aconseguit aquest premi. Però ens falta la Raquel, que no ha pogut assistir. És una llàstima, però Raquel, saps que és com si estigueres ací, perquè et portem al nostre cor. En segon lloc a Sandra, la nostra mestra, i que ha fet possible aquest moment, ja que ens anima a aprendre de forma divertida. De veritat, Sandra, moltes gràcies. Hola, som de l'Institut Camp de Morvedre i he guanyat el premi de Book Trailer del Públic i vull dedicar-lo a tota la gent que m'ha apoyat, la meva família i els meus amics. Som de l'Institut IES El Quint de Ribarroja i hem guanyat el premi de Missa València. Volem dedicar aquest premi als nostres pares que ens han ajudat a tot moment a fer aquest escort i ja està. Soc Viviana Piles, regidora d'Educació i Cultura de l'Ajuntament de Benifaió. Soc Wilfried Peyó, soc l'educador d'Educació Especial del CEIP Santa Bàrbara Benifaió. I hem guanyat el premi, no?, al centre més participatiu a la MIT de 2019. Volem donar les gràcies i agrair este premi a l'Associació El Mussol, a Jordi Albiol, perquè cada vegada que rebem un premi o el llorer de participació a l'escola és com si s'havia tocat un apartament a Torrevieja o un cotxe, ha dinamitzat l'escola de forma molt divertida i estem super agraïts. Així que gràcies a l'associació i als nostres mestres, a la comunitat educativa, perquè fa possible que els xiquets puguin tindre un somni i que vulguin anar a l'escola. Vice forever! Forever! Som de l'Institut IES Vicent de Gandia i vinguem de Castelló de la Ribera. Hem guanyat el Premi d'Igualtat de Gènere i volíem agrair a totes les persones que han participat en el nostre curtmetratge. Hola, som de l'IES El Quint. Venim en representació dels alumnes de primer de batxillerat del curs passat, que ara estan en segon i estaven d'examen si no han pogut vindre. Ells en concret són actors i membres de l'equip d'un altre curs que ha sigut premiat per el Premi d'Inclusió i han vingut en representació també de l'IES. I volem agrair, doncs, a l'organització de la MICE, agrair al professor, que realment jo vinc en representació també del professor que està volant a la Turquia en un projecte d'audiovisuals Erasmus Plus en el que participem tots i estem molt il·lusionats i esperem l'any que ve estar en la MICE també mostrant aquest treball. I res, i també pues, als alumnes, òbviament, des del meu company, agrair a les alumnes el treball que han fet creant estos curts. Yo soy Elena Pérez Bernabé. Yo soy Alex Fontellas Martínez.
He ganado el premio al corto más accesible. Y yo se lo he entregado. Y yo se lo dedico a mi directora del colegio y a mi profesora Inca. Me ha encantado que la gala sea accesible para personas como yo. Som el Col·legi Josep Iturbi de Borriana. Estem molt contents perquè ha participat molts alumnes nostres, molt d'alumnat en este premi del dibuix. I Sabrina, que és una campiona, ha guanyat el premi de 5 anys en la categoria de dibuix. Jo crec que això ens fa molt d'orgull i realment estem molt contents. Esperem tornar un altre any. Moltes gràcies. Català i he guanyat el premi de dibuixant la Missy. I vull dedicar-se'l a la meva família i als meus amics. Som del Col·legi Rosalía Bon Dia de Pego. El premi és dibuixant la Missy i l'alumna guanyadora és de 5è de primària, Paula. Gràcies per donar-me aquesta oportunitat i per estar així. I, pues, gràcies. Li vull dedicar a, pues, al meu germà, que també li agrada dibuixar. Soc Jordi Estruz Molina i aquesta és ma mare. Hem guanyat un premi dibuixant la Missy i li ho dedique a tota la meva família i a la meva mestra, Toni. Som de l'escola del Col·legi Públic Cronista Xabrer de Sagunt. Hem guanyat el premi dibuixant la Missy 2019, la meva pel·li preferida, Educació Primària, 4, 5 i 6è. I li ho agraïm i li dediquem a tota l'escola. Hola, somos Félix Juan, venimos de Villena, del Cole de Educación Especial APADIS. Hemos ganado el premio nacional con nuestro corto Aventura bajo la piel, que hacemos conjuntamente entre los alumnos del Cole de Educación Especial APADIS y el Cole de Educación Infantil y Primaria Príncipe Don Juan Manuel en Villena. Estamos recontentos de haber ganado este premio. Muchas gracias, pues, a todos. Un saludo. Este premio es de Viesca, de un pueblito de León, La Magdalena, y se lo dedico a los niños y a las que lo han hecho posible, a las profesoras. Pues nosotros somos del Col·legi Sant Roc d'Alcoi y hem guanyat el Missy del jurat jove per el curtmetratge de Siente. I volíem agrair este curtmetratge a tot el col·legi, a Jorge Hinojosa, que és el nostre professor, i a tots els companys que no han pogut vindre, i als actors, perquè ha sigut un projecte molt guai i en el que s'hem involucrat molt. Gràcies. Bé, jo som José Juan Guijarro, de Palma, Mallorca, de l'Institut Son Pacs. El premi és el premi estatal de secundari, i el curtmetratge és feliçment diferent. Bé, gràcies per aquest moment i aprofit per donar les gràcies i dedicar aquest premi a tres moments, a tres persones. Un, evidentment, dels meus alumnes, que són realment els que ho han guanyat. Dos, en Josep Arbiol, un gran amic
que crec que és extraordinària la feina que està fent. I la tercera no és una persona, avui xerrava amb en Josep, i crec que és el que realment representa la missa, la missa, la nostra feina i aquest premi, i és la creativitat a dins les aules. Per tant, gràcies i fins a propera. Hola, soy Adela Navarro González y ella es mi profesora de castellano y he ganado el premio de Miss Estatal del público y quería agradecer a toda la gente que me ha hecho ganar el premio y sobre todo al colegio, que es el que me ha apoyado en llevar esto adelante. Somos del Colegio San Enrique de Cuart de Poblet, de las Hermanas Carmelitas, y estamos muy agradecidas por este premio. Y bueno, deseamos participar en la siguiente edición y agradecemos sobre todo a la MICE, a su colaboración con los alumnos, al público que ha votado a su vídeo y bueno, pues a los profesores, al claustro del Colegio San Enrique, a los papás, mamás y bueno, a todo Cuart de Poblet. Venimos de la Universidad de Valencia y hemos ganado el premio MICE 2019 de Tabernes del Vall d'Igna a Relats Digitals Universitaris. Queremos agradecérselo principalmente a dos compañeras que no están aquí, Ana y Mar, y también a nuestra tutora María Alcantú de la Facultad de Magisterio de la especialidad de inglés y principalmente también a la Universidad de Valencia por inculcarnos estos valores de empatía, ¿no?, en esta sociedad que a veces se nos olvidan un poco. Y nada, principalmente agradecerlo a ellos. Gracias. Gracias.